D'això és una de les coses que va el programa EFECT, d'adquirir aquelles competències, aquelles habilitats que et permeten prendre també millors decisions. Enhorabona pel que feu, pel temps que hi dediqueu, per les ganes que hi poseu i per l'esforç que representa personal i professionalment. Convertir la societat i traslladar part de la rendibilitat que nosaltres havíem basada en valors, que és tornar a la societat allò que la societat ens dona. Diríem d'ensenyar les 4 nocions bàsiques perquè la gent no estigui en plens coneixements financers, perquè intentem de més humanitzar les finances. Que ofereix recursos pedagògics i innovadors, pràctics i d'accés fàcil amb l'objectiu que les noves generacions tinguin l'oportunitat d'accedir a una educació de qualitat basada en la reflexió social i els valors. Cada taller, escola i classe, és un petit món, no? Quan acabo el taller, alguna cosa, els alumnes hauran après, penso que això és el més important, que s'emportin algun coneixement més cap a casa. I de sobte et dones compte que portes 5 minuts fent la sessió ja i que estàs fent una mica relaxat i que tot estàs passant bé i que estàs fent alguna cosa. I s'acaba i llavors tens un altre sentiment que és la sensació de pertany a un grup de gent, voluntaris, que portem un granet de sorra. En aquestes 4 edicions el projecte ha crescut i és una obvietat dir que ha sigut un èxit. Per tant, deixeu-me felicitar primer l'Institut d'Estudis Financers i les entitats financeres col·laboradores per haver engegat aquest projecte. Fa més de 30 anys que soc mestre i sobretot de l'àmbit de les matemàtiques i mai jo havia impartit ni he vist impartir una matèria com aquesta de l'economia domèstica. Havia quedat demostrada la importància d'aquesta educació financera bàsica, especialment per a les escoles i per als adolescents, a través de la consolidació d'aquest programa. Creiem que estem trobant el motor que alimenta, el que realimenta el desig de continuar amb aquesta satisfacció que des dels diferents agents intervinents ja estem trobant.